Y la oportunidad de poder estar aquí y de tener la oportunidad de poder expulsar la nuestra experiencia. Y bueno, la nuestra experiencia es una experiencia de participació també, però sobretot és una experiència de treball conjunt amb l'administració. I bueno, sin més, començo l'exposició. Nosaltres treballem per DINCAT. DINCAT és el grup de referència de la discapacitat intel·lectual a Catalunya. Està format per més de 300 entitats associades. Aquestes entitats atenen a 31.000 persones amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament. I, bueno, vull dir, dins de les entitats treballen uns 12.000 professionals. Què és el que fa el programa Accepta? Que segur que molts de vosaltres ja el coneixeu. Doncs atenem a persones amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament a l'àmbit penal, tractant de donar suport en la rehabilitació, reinserció i inclusió social de les persones amb discapacitat intel·lectual sotmeses a mesures penals. L'acció del programa comprèn l'atenció al col·lectiu al llarg de tot el procés penal, des que la persona pràcticament és detinguda, és jutjada, compleix la pena o mesura que se li imposa fins que surt al carrer. És evident que en tot aquest procés el gros de la nostra intervenció està dins del centre penitenciari. I és precisament d'aquesta experiència de la que hem vingut a parlar. Una mica perquè es pugueu fer idea de quin és el perfil de les persones per les quals treballem, dir-vos que són persones amb una discapacitat intel·lectual, són normalment home, l'edat mitjana és de 33 anys, pateixen una discapacitat intel·lectual entre límit i lleu, normalment també pateixen o han patit alguna toxicomania i a més tenen altres dificultats afegides que normalment són problemes de salut mental, trastorns de la personalitat, trastorns de conducta i que arrosseguen una història personal i vital complicada, que comença normalment amb, o que arrosseguen una situació de fracàs escolar, que provenen de famílies desestructurades i d'un entorn social que bueno, a la diapositiva he posat socialment deprimit, però jo us diria que està per baix d'aquesta situació. La història del nostre programa no és llarga, vull dir, aquest any precisament complim 20 anys i bueno, és justament en aquests últims anys on el programa doncs, bueno, fa un canvi radical. I és precisament d'aquest procés del que us parlarem. El 2012 ja ha sortit aquí, bueno, el programa Accepta també pateix les retallades. Això genera una situació de desatenció que és recollida per la Direcció General i bueno, es posa sobre la taula l'opció de treballar junts per veure com entre les dues instàncies, entre l'administració i DINCAT, es pot donar suport a la situació d'aquestes persones que han quedat una mica penjades per la manca de suport econòmic. El que succeeix a continuació és que des de la Subdirecció de Programes de Rehabilitació i Sanitat i DINCAT bueno, sumen esforços per posar en marxa un programa marc que atengui la situació de les persones amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament que es troben privades de llibertat a totes les persones de Catalunya. Aquest programa, una mica el que vull dir, abarca pràcticament des del moment que la persona entra en contacte amb el sistema penitenciari fins que surta per la porta. I comprèn dos nivells d'intervenció. Un que és el nivell d'intervenció ambulatòria i altre que és el nivell d'intervenció residencial. Per qüestions pràctiques, la intervenció ambulatòria es dona als centres penitenciaris de Quatre Camins, de Brians 1, Brians 2, homes, dones i joves, és a dir, pràcticament tots els que estan en l'àrea metropolitana de Barcelona. A la resta de centres penitenciaris el programa intervé de manera indirecta, sobretot en la detecció de casos. Hi ha un segon nivell d'intervenció
que és el DAEDIT de Quatre Camins. El DAEDIT és un mòdul especialitzat en atenció a persones amb discapacitat intel·lectual des d'una perspectiva residencial. I ara dono la paraula a la Susana Bert. Gràcies. Bon dia, sentiu? Sí. Com deia el Lluís, comencem a treballar conjuntament amb el departament per definir un programa marc que ens ajudi sobretot a organitzar els recursos que existeixen en aquell moment i sobretot a intentar que aquests recursos s'utilitzin de la millor manera possible. Dir-vos que en aquest procés va ser un procés molt gratificant perquè tots ens vam implicar moltíssim, tots vam treballar molt, vam dormir poc, però sí que el que estàvem construint, tampoc sense saber molt bé cap a on anàvem, però el que sí que sabíem és que volíem algú millor, algú que oferís a aquestes persones una millor qualitat d'atenció. Com us deia, vam treballar intensament i finalment el programa Marc va sortir a la llum. I aquest programa Marc definia aquest àmbit d'aplicació a tots els interns i internes dels centres penitenciaris de tota Catalunya. Dir-vos que és veritat que per part del programa Accepta no arribem a tots els centres amb la mateixa intensitat i això moltes vegades també ens preocupa, però també és veritat que des dels centres penitenciaris hi ha una certa sensibilitat, no? a treballar amb aquests interns i per tant doncs, aquestes dificultats que existeixen moltes vegades per aquest treball conjunt doncs, desapareixen o minven. L'objectiu general del programa Marc, sobretot com us deia, era harmonitzar aquests processos de treball i fer que arribessin allà on tots creiem que havien d'arribar. I en aquests processos hi havia parts que eren molt importants, no? I una d'aquestes parts era la detecció. Val? I en aquest sentit, nosaltres sempre, és una de les coses que més contents estem, tant amb el departament, des de direcció general, quan ens hem reunit per avaluar com s'està desenvolupant el programa Marc, veiem que és una de les claus. Penseu que quan hem anat a comparar dades d'anys anteriors, i no ens hem anat massa enrere, partim del 2012, veiem que hi ha una diferència molt significativa. Vam establir un procés de cribatge, un procés que ens ajudés a que els mateixos professionals dels centres penitenciaris poguessin discriminar aquells indicis, no? Trobessin aquells indicadors que els ajudessin a pensar si aquella persona podia patir o no una discapacitat intel·lectual, no? De manera que si trobaven indicis, doncs llavors engegaven tot un mecanisme de valoració d'aquesta persona per part dels equips que s'encarreguen de fer aquesta valoració. I així veieu una mica la diferència. El 2012, per exemple, van derivar al programa 169 persones, de les quals solament 12 tenien discapacitat intel·lectual. I en canvi, en el 2014 han derivat 74 persones, de les quals 18 tenen discapacitat intel·lectual. D'aquestes, crec que estem al voltant d'unes 30 que han estat rebutjades directament, o sigui que en fer la valoració no tenien discapacitat intel·lectual, i hi ha altres que estan en procés, estan en el procés d'elaborar els informes, de fer les avaluacions corresponents per veure si existeix discapacitat intel·lectual o no. Evidentment, aquí ja es veu ràpidament que aquests recursos que es destinaven a la valoració s'estan utilitzant de manera molt més eficient. Un altre aspecte, no, que volem destacar seria
la intervenció ambulatòria i la intervenció residencial. Bàsicament, la intervenció ambulatòria recau sobre els professionals del programa Accepta, però, com dèiem, amb la col·laboració dels professionals del centre penitenciari. I la metodologia que estem incorporant a l'hora de treballar també ens està ajudant i creiem que està facilitant la cooperació i la col·laboració dels professionals del centre penitenciari. I això vol dir que els suports que ofereix la persona els estem ampliant, perquè no passen solament per la nostra intervenció, sinó que passen per la nostra intervenció i la intervenció d'aquests professionals que puguem acompanyar o que puguem assessorar perquè treballin millor amb aquests interns. Pel que fa a la intervenció residencial, destacar el paper que ha tingut aquí Quatre Camins, no? I aquí aprofito l'oportunitat de donar les gràcies en públic al José, perquè ens va obrir les portes de casa seva, no? I va facilitar que això fos possible. Era quelcom que feia molt de temps que des del programa es reclamava, perquè creiem que poder donar una intervenció especialitzada des d'un mòdul residencial podia afavorir una millor intervenció amb les persones amb discapacitat intel·lectual. Després veurem dades que ho ratifiquen, no? A partir d'aquí, doncs, una de les coses que volíem mesurar i que és un dels altres aspectes que clarament ho hem vist, és l'ampliació, com la intervenció del programa, no? Que amb tots els objectius del programa, bàsicament intentar millorar la qualitat de vida d'aquestes persones, no? Proporcionar, no? Estratègies que ens allunyin del risc de reincidència, però sobretot promoure una externalització, un retorn a la comunitat que sigui amb més garanties, doncs aquest treball que hem fet ens ha permès arribar conjuntament, amb el treball conjunt, a moltíssimes més persones, no? I veieu que l'increment del programa és al voltant d'un 30% i en canvi els recursos del nostre programa són menys, evidentment hi ha uns recursos per part de Direcció General, no? De Justícia, del Departament, però aquests recursos es trobarien en qualsevol altre mòdul, estan concentrats en aquest mòdul. Què és important, no? També destacar, doncs, que quan vam pensar en elaborar aquest programa Marc, no solament ens vam quedar amb l'objectiu d'administrar millor aquests recursos, sinó que també aquests recursos pensessin en que hi ha una nova concepció de la discapacitat intel·lectual que ens està promovent un canvi dintre de les mateixes organitzacions que treballen amb les persones amb discapacitat intel·lectual. I estem anant cap a un model que, en comptes de focalitzar la seva atenció en el que seria en donar un servei de qualitat, està focalitzant la seva atenció en donar bons suports a les persones, en oferir els suports que la persona necessita. I així els models, el model de qualitat de vida, el vam, diguéssim, que va centrar el que seria el programa Marc. Juntament amb el model de rehabilitació vam unir el model de qualitat de vida. El model de qualitat de vida que potencia? Doncs models positius, no? que sobretot se centri en les potencialitats de la persona, que se centri en que aquesta persona pugui retornar a la comunitat i se senti inclosa amb la comunitat. I sobretot dona prioritat als resultats que vol la persona. No aquells que nosaltres com a professionals volem aconseguir, sinó aquells que realment són importants per a la persona i que si els aconsegueix, doncs pot representar un canvi molt significatiu en la seva vida i en la qualitat de la seva vida. Així que el programa en si també va aprofitar per fer una revisió
del nostre treball, de la nostra intervenció, i vam començar a treballar definint una nova manera de fer, no? Que s'establia amb unes fases, que seria la fase de preparació del procés, on la persona entra dintre del programa, comencem a coordinar-nos amb els professionals de centre penitenciari i també amb aquells professionals que són de referència de la persona, i comencem a gestionar els primers suports, els que són més immediats, coses molt bàsiques com per exemple que tingui roba. Després comencem a recollir la informació extensa de la persona, conèixer la persona, la família, fer una mica història de vida, i comencem a construir mapes de rutines, què fa la persona dintre del centre penitenciari, amb quines persones es relaciona, de quins professionals té millors suports, amb qui confia. Construïm un perfil personal on ens centrem també en el que són els somnis, els interessos, el que és més important per la persona, i ens fixem en les capacitats. I comencem també a pensar en com li agradaria rebre suport i quines persones són aquelles que ja creu que li poden donar suport. I a partir d'aquí dissenyem un pla d'acció on marquem objectius, accions, responsables, etc. Molt bé. Per acabar, evidentment els resultats personals són un aspecte molt important de la intervenció, perquè al final els resultats, si ens fixem en ells, ens ajuden a promocionar sobretot que la persona tingui millors expectatives sobre la seva vida, no? Que pensi que pot aconseguir coses, que si treballem sobre aquests resultats podrem aconseguir millor qualitat de vida de la persona, i sobretot són aquests resultats esperats són els que determinen què ha de fer la persona, què li podem ensenyar, amb què podrem treballar. D'acord? Per últim, dir-vos que des del que vam començar la intervenció i una mica doncs, per mostrar la satisfacció que tenim del programa, vam començar a avaluar la qualitat de vida d'aquestes persones a partir de l'escala INICOFEAPS, que és una escala que es va publicar l'any passat i que és específica per treballar amb les persones amb discapacitat. Aquesta escala, a part que ens permet mesurar la qualitat de vida d'aquestes persones, també ens permet dur a terme una entrevista en profunditat que ens ajuda a arribar a aspectes que són molt importants per a la persona, no? I una mica aquí comencem a trobar aquells resultats esperats per part de la persona. Hem avaluat la qualitat de vida de manera que podem tenir dades comparatives amb el que seria la intervenció amb el DAE. Si us fixeu, aquesta escala té dos eines d'avaluació, el que seria l'informe d'altres persones i l'informe del mateix intern. I si us fixeu, en cadascuna de les àrees o dimensions de qualitat de vida es trobem que hi ha una millora de quasi el doble per cent. No? Hem valorat abans i després de la intervenció amb el DAE al voltant d'unes 15-17 persones, i les puntuacions que obtenim són molt importants. No? Vull dir, la diferència qualitativa és brutal. I sobretot amb aspectes tan importants com drets o tot el que fa referència al benestar o al desenvolupament personal. Per tant, vull dir, molt, molt contents d'aquests resultats. Per acabar, no? si tot, creiem, no? que arrel d'una situació de crisi, no? una situació en la que moltes de les entitats que esteu aquí vau patir, doncs arrel d'aquesta situació vam començar a treballar i creiem que ha sigut una oportunitat, no? una oportunitat per intentar seguir treballar i contribuir a que aquestes persones tinguin projectes de vida que realment siguin projectes de vida plens, projectes de vida que tenen valor, i evidentment si no fóssim conscients del difícil equilibri, no? que hem de viure cada dia, doncs seria també molt difícil avançar. Però crec que l'oportunitat que hem tingut de treballar conjunt doncs, ens ha permès obtenir els resultats que estem obtenint. Per tant, moltes gràcies.